Aitor, bé, aquesta recepta és per 4 persones i és molt fàcil de fer. Segur que el tens tot a casa. Els ingredients que necessitem per fer aquesta recepta són nata, 1 litre de llet de vaca, 3 plàtans, fideus per decorar i 250 grams de maduixos. Els utensilis que necessitarem serà una batedora, flacs de plàstics, un ganivet, 4 tassons de tub, canyates i un tassó batedor. Bé, el primer que feim és collir el tassó batedor i ficam la llet Després, Aitor tallarà els plàtans i jo vos diré un truc per llevar el blanc de les maduixes que quasi ningú li agrada. Hem d'agafar una palleta d'aquesta mida i fem això i es llevarà. amb molta cura de no tallar-nos. Una vegada tot tallat, el ficam tot al tassó batedor, amb cura de que no es caigui. I aquí, com veus, hem deixat 2 per al final decorar-ho tot. Després posem un poquet de plàtans I el batem. Després li afegim un poquet de mesclat de plàtans perquè no hi hagi moltes maduixos. Hem de mirar que estigui tot batut perquè no hi queden dubtes. Una vegada tot batut, anem ficant-lo als vasos. Han de quedar a la mateixa mida perquè no quedi malament.
Ara li posarem la nata i hem de moure molt bé perquè si no no surt. I després li posarem els fideus per decorar. Bueno, si ja no ha sortit, pues, li posam els fideus per decorar. Pocots. I ara fem les maduixes que hem deixat abans. I les polletes. I les canyotes. I llest per menjar! Esperem que vos hagi agradat! Gràcies per escoltar-nos! Ingredients. 3 plàtans, Maduixes, 1 litre de llet, virutos nata i ja està.